No sé si lo dic. Va, és la dreta. Si ara mira endavant. Aquí, és el dret. Vinga, dreta. Fica el punt, meu. Vinga, feu molt bé. Vinga, no vols el prou. Vinga, fa. Ves, no l'ajuntis més, no? Està molt bé. Va, si ara espera aquí, vinga, dreta, tres passes. Vinga, està la panxa, bé, t'ingressa la fora de panxa aquí, res de bola. Va, Diana! Res! Molt bé! Vinga, ja està, confiança! Quart. Vinga, no t'estimé! Abans no, tres el foc! Molt bé! Vinga, treball! Va. Vaig apretada, quart. Va, no t'he vist mai. Molt bé! Vinga, Diana, minuta! No, deixi de tocar i per avall! Vinga, entreu al mig, al mig, tots dos. Vinga, una mica més.